Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. El ponent bufa fluix, ho ha fet des d'esta passada matinada, de moment sembla inofensiu, però donarà molta guerra, acabarem ben farts d'ell, perquè demà reforça, sobretot divendres, dissabte i diumenge, bufarà amb molta força. Serà el més cridaner d'un oratge que continua sense voler donar-nos pluges. Podem tindre alguna precipitació dissabte a migdia i potser dilluns tinguem alguns canvis que seran molt ben rebuts, però fins a aquest moment ponem, ponem i més ponem. Avui fluixet, les temperatures nocturnes han baixat, fins i tot hem tingut gelades a les zones més interiors, tant de Castelló com de València, 1-2 graus per davall de zero. I en punts de la costa, només al litoral del sud de la comunitat, al litoral d'Alacant, trobem temperatures que no han baixat des de 10 graus a Benidorm, que han tingut 10 graus de mínima, a Santa Pola 11 i 13 a Torrevieja. A les capitals, 7, 8, 9 graus. Avui, vents de ponent, algunes pinxades de núvols alts, dia dominat pel sol, i ja destacar aquest ascens tèrmic que portarà avui les temperatures per damunt dels 20 graus a bona part del litoral. I així vent de ponent que ha escampat les boires que ahir van ser protagonistes. Demà de jous, es reforça el vent, pugen tant mínimes com màximes. Atenció, demà les temperatures màximes, perquè poden tocar perfectament els 25 o els 26 graus, més núvols de vesprada i a última hora del dia o durant la matinada, no descarte que pugui escapar-se d'algun ruixat de caràcter débil a les terres de l'interior. Divendres, notable descens tèrmic, es reforça el vent, ve una miqueta més del nord, de mestral, i les temperatures baixaran fins a 10 graus en algun observatori. Un dia atipàtic per culpa de vent i prou més fresquet. De pluja, ben poca. Podria caure alguna goteta a les comarques de l'interior. Dissabte a migdia, els mapes de previsió donen algun ruixat, fins i tot alguna nevadeta a les zones més interiors, tant de Castelló com de València, una cota de neu que podria baixar fins al 1.000 metres, res important perquè les precipitacions no seran importants, i diumenge es manté en ponent i sembla que les temperatures volen recuperar-se una miqueta, però divendres baixen, dissabte encara baixen més i diumenge l'ambient es mantindrà ben fresquet.